Totxe Televisió es consolida com la televisió local i autonòmica més vista en les comarques de la Comunitat Valenciana. 334.400 gràcies. Amb programes informatius, debats i entrevistes polítiques, tertúlies amb l'anàlisi de l'actualitat, xerrades amb gent singular, propostes de moda i entreteniment, potenciant les nostres festes i tradicions, amb l'esport de la Comunitat Valenciana. Reportatges del nostre territori i programes d'entreteniment, curiositats i oci. Quasi un milió de persones coneix la nostra programació. I anem a més. Un milió de gràcies.